No explicaré què és un showcase o un conlang. Potser sí el que és un navà, però si voleu saber el primer, us deixo aquests dos vídeos de dalt. Ara, bones o bons al meu canal, senyor Trencaclosques. Avui us presentaré la llengua cultura dels navans. Si no has vist els vídeos que us he deixat aquí a dalt o si vens sense context, sàpigues que has de veure'ls i que aquesta cultura és fictícia, com la dels Dothraki de Joc de Trons o... No saps què és un Dothraki de Joc de Trons, ni un showcase ni un conlang i has clicat al vídeo? Segurament menys pizza amb pinya. Ara n'explicaré aquí una altra cultura que ja vaig explicar en un dels meus darrers vídeos. Sé que sóc pesat, però en diuen aquí se la rampampinfla. I és que els Azlots que us vaig mostrar viuen en un món on viuen els namans, però no al costat precisament. Mentre que els Azlots vivien a l'illa de Novis, aquests altres vivien al centre sud-oest del continent anomenat Zushaki, a la regió de Nava o Prats Navans. Aquesta regió fou absorbida per l'Imperi Mau o Imperi Espanyol alternatiu, si així el comprens millor. Cosa que els atorga la cervesa, l'escriptura que en realitat és la mateixa que la nostra, armament i ciment, molt apreciat per qualsevol cultura que no sigués la imperial. No obstant, aquest continuà a mirar-los amb superioritat a no ser de les primeres terres imperials. I quan els navals començaren a escoltar prosits de que volien quitar qualsevol religió i llengua que no sigués l'establerta per l'imperi, van decidir començar la Guerra de la Independència de Navana, la primera del seu tipus. Però aquí tenim un hàndicap. Amb un vídeo de les conlangs, que torno a repetir, menciono ser el projecte animat que m'impedeix fer animacions com abans en molt de temps, i el meu projecte es veu involucrat cert temari del nord navà, així que, per no fer-us spoiler, deixarem això així. Si de cas diré que us imagineu els navans com a celtes de l'era antigua. Cal ressaltar que aquest navà n'és un d'estandarditzat, i és que aquesta llengua és un conjunt de llengües molt properes que freguen el dialecte, les quals, al necessitar una mateixa llengua per comunicar-se entre totes, s'oficialitzarà aquest navà general tal com va passar amb l'àrab o amb l'euskera, amb una pronunciació o una altra depenent del lloc d'on vingueres, però siguin canvis mínims. Tot i que s'acceptin variacions i demés, les consonants pulmonars canòniques oficials són P, B, T, K, K, M, N, Ñ, R, F, V, C, S, Z, Š, J, J, H, H, I, L, I, Z, X. Mentre que les vocals són aquestes: U, U, E, A, O. Aquesta llengua s'escriu en alfabet llatí, però ens referirem a aquesta com imperial, cosa que a l'hora d'escriure en llatí o en imperial, a la pena tenir excepcions ortogràfiques, aquest idioma, o només tenir-les en cas de tenir fonemes d'alfabet imperial que no pugui suplir, en tot cas agafar altres idiomes, quasi no veurem coses estrambòtiques com el EAU, que és igual a O del francès, o el Greenwich de l'anglès, que sona Greenwich. Així doncs, les apòstrofs amb les que ens podem topar són en realitat unions entre paraules i afixos, les quals poden anar des de plural i femení, que no hi ha masculí, el qual és el neutre, o fins i tot treball, afició o alcohol. Després hi ha el que es denomina com marcadors, els quals són quasi com a expressions, però que funcionen amb auxiliars. La resta de la llengua no és tan diferent al català o castellà. Fins i tot l'estructura de l'objecte, subjecte i verb funciona igual. No obstant, una cosa amb la qual molts filòlegs del meu món fan broma, i sí, no penseu que només s'investiga la màgia o una medicina estrambòtica que consisteix a escopir una ferigola per curar l'autisme, és que aquesta llengua és la llengua dels mentiders. I és que hi ha tantes paraules que poden dir el mateix i tants significats que poden ser una sola paraula que és molt fàcil mentir. I no estaria parlant d'això de no ser perquè, tal com passa amb el xinès, no hi ha conjugacions fora del verb ser i ja està. A més de que els afixos, especialment els de plural i femení, acostumen a ser opcionals i no utilitzats fora de l'especificació o d'un àmbit més formal. Així doncs, si vols enviar un missatge clar a algú, has d'especificar a part qui fa l'acció, si la persona que ho fa és més d'una, etc, etc, etc. Podries arribar a dir, si no especifiques, home és arc i disparar, i és que el verb ser es conjuga sempre, com amb el verb estar. Aquí no hi ha problema. Arc, si no poses l'afix de treballador, és a dir, treballador d'arc o arquer, seguirà sent arc. I és una preposició que també pot significar o. Finalment, disparar, si no especifiques ni qui, ni quan, ni com, no té sentit. Així que el que hauries de dir és home, treballador d'arc, arquer, i ell dispara, Amb tan sols posar la persona, s'intueix que si a part no poses cap auxiliar d'hipotecicitat, de temps o d'imperatiu amb literalment la paraula passat, present o futur, és present. Tot i que no hi hagi diferència entre el passat, el futur o el present continu ni res. I no creieu que he fet aquesta llengua així de simple per mandra o així. Diria que és la llengua que millor tinc feta. Fàcil de llegir i fàcil de traduir sense ser una grollera còpia del català. Si dius que aquesta sí és una grollera còpia del català, estàs dient que el xinès és molt similar al català. Em refereixo a la llei del subjecte, verb i objecte.
Existeixen més llengües estructurades així, no és irreal. Respecte a les preposicions i això, que són molt semblants a la del català o castellà, no ho nego, però tampoc és impossible, de nou. Ara us deixaré un text nava per veure com sona més a nivell d'especificació. 임페리오이온 그네랑 호라사 두자지 모나리카 조아 호라사 헤미탐 호라사 가스토 페히나스 하마나 리오니온 클라우 가스니키지 세이스톤카 하나바 나바온카 헤르크로니아 호르카스 벨리오니 나바 나바요 호르카스 베니키지 호르카스 베칼루 호르카스 베니키지 칼루 fuga nava. Tant de bo que us hagi agradat aquest vídeo. De mica en mica veureu com les còlegs que faci seran una mica millors que les darreres, però estic bastant satisfet per al moment. Ara, a estudiar.